Prenem ara un exemple concret. Agafem aquest quadre del Malevich, quadrat en negre, del 1913. Clar, d'entrada és un quadrat negre i per tant sembla que no hi puguem dir gran cosa més i per tant se'ns fa difícil d'entendre per què això pot ser un objecte artístic o què fer-hi nosaltres davant d'aquest objecte. Bé, intentem doncs desconstruir-lo una mica i explicar què hi ha darrere d'aquesta imatge. Bé, d'entrada, fixem-nos en 1913, estem entre la revolució de 1905 i la revolució de 1900 o les revolucions de 1917. Per tant, estem en el període de la Duma, de la democràcia burgesa a Rússia. Llavors, què passava en aquest context? Bé, estem, repeteixo, davant d'aquestes dues revolucions. A nivell artístic, el que predomina a Occident és el futurisme. En particular, sabem que el 1913 es va fer a Rússia un primer congrés de futuristes de tota Rússia. Es va inclús crear la proposta de fer un teatre futurista i el futurisme a la Rússia de l'època es veia com una actitud, com un plantejament contra el provincianisme, contra el conservadorisme i a favor de la modernització. Per tant, per una banda, context històric entre les dues revolucions, per un altre, context artístic, predomini del futurisme. Bé, pel que fa amb aquest congrés i pel que fa amb aquesta mena de teatre futurista, sabem que el 1913 es va celebrar una mena de teatre d'òpera titulada La victòria sobre el sol, òpera per a la Unió de la Joventut, en el taló de fons de la qual, de l'escenografia, hi havia una perspectiva en forma de caixa emmarcant una finestra. Precisament aquesta forma d'aquesta escenografia teatral és la que després es convertirà en el quadrat negre de Malevich. Per una altra banda, i seguint amb el tema del futurisme, l'any 1915 es va exposar a Sant Petersburg la darrera exposició futurista i, evidentment, anava contra la pintura figurativa. Per tant, per una banda tenim el context històric, el context artístic i la concreció. Una òpera celebrada, diríem, bàsicament pel jovent més revolucionari, el que serien els bolxevics en el moment, cantant aquesta victòria sobre el sol, cantant aquesta mena d'ànsia de continuar la revolució i anar més enllà d'on havia arribat. Seguim desconstruint. Aquesta òpera de Victòria sobre el sol, rere seu té evidentment un ressò de victòria, d'antinaturalisme, d'antiracionalisme, és a dir, està apel·lant als sentiments, està apel·lant en el fons a la revolució i al futur d'aquesta revolució. Per una altra banda, aquest futurisme està apel·lant a anar contra la pintura figurativa i, per tant, és una crítica al gust burgès, que és el que en aquell moment anava a les exposicions, anava a les galeries. Per una banda, aquesta òpera, aquest irracionalisme, aquest antinaturalisme suggereix una mena de tàbula rasa, és a dir, hem de començar de zero una altra vegada si volem anar més enllà. És, per tant, una mena de símbol per generar una nova cultura estètica. S'oposa, per tant, a la còpia del natural, s'oposa a la mímesi. La idea, en el fons, és si volem construir una nova societat, ens cal, evidentment, una nova estètica, ens cal un nou plantejament visual. Per tant, per tot plegat, què és aquest quadrat amb negre de Malevich? En el fons, és crear la base, el fonament estètic per a una nova societat, per a un nou ordre mundial. Per l'altra, és l'afirmació d'un nou llenguatge visual adient a les necessitats postrevolucionàries. Conclusió, en el fons, el quadre negre de Malevich és una utopia estètica. Els problemes, segons Malevich, segons el suprematisme, corrent a la qual va donar lloc propi Malevich, els problemes socials només es poden resoldre si són planificats amb una base estètica. Fixeu-vos, el quadrat negre, el negre no existeix en la naturalesa, per tant, és una pintura, és una antipintura. El quadrat no existeix en la naturalesa, per tant, és una antiforma. No hi ha, per tant, res que connecti amb la realitat. És una pura idea, és un partir de zero.
el color negre i el quadrat serien aquesta base a partir de la qual Malevich proposa que, per crear una nova societat, cal partir d'un nou model estètic. Aquesta seria, per tant, la interpretació, una de les interpretacions que podríem donar per entendre per què aquesta obra va ser tan important a començaments del segle XX.